Que va, és un amic que té 30 anys i sembla que tingui 60. És que està molt cascat de la veu, no? Sí. Pues ja està, què fem? Bueno, explica'ns, què farem avui a Balot? Bueno, doncs avui farem... On som primer? Farem un tastet, estem a Insa. Has dormit bé? Sí, he dormit molt bé. Em faltava una mica la teva cullereta. Una mica d'intimitat, també. Sí. I avui farem la Cola Sartén, Cola Sartén? una mítica baixada de Cola Sartén, i la doble coasta, que és una baixada d'un sendrot així d'estret, però supernet, que dura més o menys 3-4 quilòmetres de sendero. Què ha passat a les nostres vides? Que fa 13 anys estàvem a Eivissa i ara estem aquí... No sé què ha passat, o per almenys hem adreçat una mica, no? Sí, no, ara fem esport, aquí no beguem. I abans fèiem altres coses. Bueno, molt bé, tio, doncs a tope, no? Vinga, Balot! Sí o què? Tu m'has marcant o no? Sí, home, clar. Lo bo que et gravo tu només perquè vas primer. Brutal a Insa, paradís ciclista brutal. La veritat és que no m'ho esperava. Aquest single track també cuidat, sense vegetació, no gaire tècnic, moltes flows, algun saltet, però una rígida es poden fer tranquil. Bueno, Abel, m'agradaria fer, ara que estem de tornada, no, com una recapitulació de totes les coses que hem passat, no? Des de com és a Insa a com és venir amb furgo, en aquest cas una California amb elevator roof. T65. Quin lloc tenen, no, aquí per aparcar, si està bé per campers, i després quines rutes hi ha, quines rutes hem fet. Coses preguntes, No. Llavors, bueno, per venir aquí a Insa, amb camper... Sí, i al final venint camper te dona una agilitat, te dona una manera de poder modular la ruta des del moment de vindre el dia abans i arribar com vam fer a les 10, quina hora vam arribar? A les 10 de la nit del divendres? A les 10, sí. Vam aparcar a la zona d'autocaravanes que està just a 5 minuts del centre. Sí. I val 3 euros al dia. 3 euros 24 hores. Tens zones per mullar d'aigua. I per omplir-lo. Està molt bé. I ja està, la veritat, ja ens vam despertar el dia següent, a la furgo vam dormir. El primer dia, bueno, vam sopar a la furgo, no? Vam sopar a la furgo i ens vam posar a xerrar. Està molt bé també perquè tens la furgoneta al costat del centre i sempre pots anar a esmorzar a un lavabo, és que només l'utilitzava per això. Pots anar a esmorzar a un bar i utilitzar el lavabo, i també tens les comunitats que no estàs tirat a la muntanya, saps què vull dir? No. I comences la ruta. I el primer dia, que vam fer, quants quilòmetres, te'n recordes? El primer dia van sortir 64 quilòmetres a 1.700 i bueno, el ritme normalet unes 5 horetes van sortir. I vam fer
doble cuasta, Doble Coasta, que és Coasta. Coasta. I sabem números de les rutes? No sabem números, perquè aquí a INSA, no?, que venen les Enduro World Series, Sí. doncs estan totes les rutes numerades i està superbé, o sigui, no pots perdre't i res, bueno, l'únic que pots trobar és en Argentina. No pot perdre. I després de la doble Coasta, bueno, això ho vam fer abans però igual, doncs vam fer una molt famosa que es diu la Coda Serpent, que per mi... Que és el paisatge lunar. No, No? la primera que vam fer va ser la Coda Serpent, Ah, vale. que va ser un vídeo. Vale. Segurament ara mateix l'estarem veient, Sí. El vídeo, sí, l'estarem veient. Però, clar, I jo la vaig trobar espectacular. no recordo la primera pujada. No recordo la primera Va ser pujada. molt suau la primera Clar, va ser una des d'Insa va ser tot molt suau fins a arribar allà i baixes molt, uns paisatges, uns tracks molt fàcils. Clar, aquí s'ha de dir, molt important, no?, que la Bel ha vingut amb una d'enduro i jo amb una rígida, o sigui, entre la meva bicicleta i la teva hi ha 300.000 models, no?, o sigui, modalitats de bicicleta entre mi. Sí. Llavors, o sigui, que estan molt dispars, no? I, clar, tampoc és igual la teva experiència, a part la teva experiència de les cames, ni tampoc la bici comparada amb la que vull tenir jo, no? És a dir, com alguna persona que ve aquí i no sap si podrà baixar corriols o no, clar, sí que també depèn de l'experiència de la bici. Sí. És a dir, Bueno, al final, sobretot de la persona, la tècnica que tingui, perquè realment tu ho has baixat tot. ho he baixat tot, però sí que hem hagut de baixar. A veure, he baixat tot primer per orgull i actitud, vale? Hi ha hagut un parell de moments que he dit pues aquí s'acaba la meva vida i a sobre, bueno, és que clar, perquè Bueno, però són baixades molt llargues. Són baixades molt llargues que són cansen molt. Exacte. No són tècniques, no són extremadament tècniques. però algunes sí que, sobretot el primer dia, perdona, eren trencades. Trencades, a Insa, zona de pedra i baixades de 8-10 minuts doncs acaben cansant físicament. I si la vols fer d'un tiró. Vale. I després no el segon dia, l'última baixada, el primer dia. el primer dia, que és un paisatge lunar, però ja és més per la zona d'Insa, més per la zona de la ruta 7. Ah, sí, vale, quan ja vam fer després de dinar. Un petit bucle. Sí. Pues una baixada en què es va fer les Enduro World Series, que no és molt llarga, que és un paisatge tot lunar. Sí, bueno, al qual també es va fer vídeo. es va fer vídeo que estarem veient en aquest moment. Sí, el Cuervo... Vale. El nom està aquí. No està aquí. No, la veritat és que aquí a INSA hi ha, no, les margues. Bueno, han fet una baixada també que és Margas Flow. Sí, margues Blow. Sí, i és aquest paisatge... Sí, com llunar, bueno, com una mica així àrid, no? Sí. I després, el segon dia, que ha sigut avui... Bueno, te deixes també una de les gràcies de vent, la gràcia de vent d'Insa per refer tots els tracks, totes les baixades, tota la ruta, pues, Insa està molt ben preparat, és un poble medieval, espectacular, bonic, preparat pel turisme, amb bons restaurants, bons pubs, i bueno, sí, per passar un cap de setmana brutal, post-bicicleta. Molt important, m'ho deixava, tens raó, el post-bike, Post-bike, a pre-esquí. amb un bon sopar. Un bon sopar, bueno, per estar al centre també tampoc, sí, bueno, car just, no? Tampoc és excessivament car, però bueno, està al centre. Res, 5 minuts, ho hem repetit 80 vegades, però 5 minuts de la furgo, i hi havia ambient, bueno, no, és cap de setmana hi havia molta gent i bé, o sigui, el centre superxulo també per visitar, o sigui que al final no tota l'estona és bicicleta, no? Que després quan acabes doncs, també està bé tenir una mica de turisme i veure el poble. He dormit superbé, de la rebentada d'ahir també. Sí, tiro. I en el dia d'avui, doncs, per mi ha sigut el millor dia perquè he baixat super... amb confiança, sí, en flow, amb molta confiança i sí que he baixat un Inclús poc. hi ha moments que t'he gravat que et veia amb una sobredosi d'actitud. Sí, he volat, hi ha hagut un salt, l'estaran veient ara. Ara.
un parell de vegades que la situació ho requeria, però ja està. Avui hem fet la ruta 7. La 7 i la 5, no? La 7 i la 5, i les baixades de la ruta 7 és el que es diu Los Molinos. La bici s'ha de ser córrer, saps? I que flueixi, ja pararà, saps? Si és que frens tampoc serveix per gaire, o sigui, ja pararà la bici, o sigui, no et preocupis. Tard o d'hora? Aprofitir les inèrcies, la posició del teu cos, frens quan toca i dirigir. Correcte. I bé, bueno, per mi també venir amb tu, no? Un crac com tu, doncs... Per cert, entrevista personal a l'Abel Roig, un crac de la bici. Mira, sortirà aquí a la targeta, ara veurem l'entrevista personal. És la tercera persona que entrevisto al canal i la de màxim nivell al ciclisme. Doncs bé, bueno, i hem acabat, hem menjat una pizza a la meitat de la ruta, hem seguit de fer la ruta 5 i ens hem dutxat, que és la clau al final de la camper, van estar en una dutxa, era exterior, hem passat una mica de fred, bastant, era jo bastant, perquè bufava l'aire, Però bueno, bé. I molt bé, perquè després de la dutxa és un altre món i ens ho hem passat molt bé, molt bé. Recomanem, jo és la primera vegada que estava aquí i superbé. Doncs moltes gràcies per haver-me convidat a aquesta aventura. Lluís, estic segur que en farem més. Abel R33 a l'Instagram. Doncs res, ho deixem aquí i espero que hagueu disfrutat el vídeo i us hagi servit i no, si vols tenir algun dubte o alguna cosa que preguntin, no? Comentaris, que es subscriguin, subscribe, like, clar, la campaneta perquè us avisin quan hi ha un nou vídeo, no? Que feia com 6 mesos que no hi havia vídeo. Moltes gràcies i fins una altra.